Em dic Joan Coll, jo vaig ser el director dels Jocs Paralímpics de Barcelona 92, era una divisió que estava enquadrada dintre de l'Organització Olímpica i Paralímpica. Bueno, realment hi ha molts. Va ser una mica, veient-ho en perspectiva, podria dir que va ser realment transformador i revolucionari, entre cometes, en el sentit de que va canviar la ciutat, va canviar la mentalitat, sobretot dels Jocs Paralímpics, parlo ara. Va apropar molt la gent a una activitat esportiva d'alt nivell que no era coneguda i es van normalitzar moltes situacions. Això jo crec que va ser el llegat de fons que va deixar els Jocs. Al començament era una mica una incògnita tot. En primer lloc perquè Barcelona va innovar en aquest sentit, perquè el mateix comitè organitzador olímpic, el COM 92, va ser també el mateix comitè organitzador paralímpic. I això es va produir per primera vegada a la història. Fins a aquell moment, els Jocs anteriors, l'òrgan de govern dels Jocs anteriors era diferent. Un era l'olímpic i l'altre era el paralímpic. Això va ser molt important perquè va crear una mentalitat d'unió conjunta i de compromís conjunt. I després va afavorir molt també el dia a dia, a l'ordre intern, en totes les qüestions que necessiten de coneixement mutu, de connexions, de sinergies, de moltes coses. I això va ser francament innovador. En el moment que es va decidir que l'Organització Paralímpica estaria dintre del comitè organitzador, es va crear una divisió. Jo vaig ser el primer que em vaig incorporar. Teníem la referència del que havia passat a Seül, referència que es pot agafar una mica en fils, perquè ni la cultura és la mateixa, ni la ciutat era la mateixa, ni la situació era la mateixa, i teníem, Seül va fer un salt important endavant, i per nosaltres va començar a ser un repte important. No eren 4 proves que es tenien que fer i tal, sinó era realment un esdeveniment de molt nivell. I a partir d'aquí vam crear la divisió de Paralímpics, que es van incorporar, si no recordo malament, eren unes 140 persones al final, i dit això, a partir d'aquí, tot el desenvolupament de tot el que és la part esportiva, la part residencial, la part de la mobilitat, sanitària, en fi, etc. I es van anar incorporant més gent, empreses subcontratades, personal dels Jocs Olímpics que van intervenir en els Olímpics es van incorporar als Paralímpics també. Total que al final, amb l'operació, érem unes 14.000 persones funcionant, aproximadament. Van haver-hi moltíssimes, i de tot tipus. Em costa recordar alguna així especial perquè van haver-hi moltes. El que sí és veritat és que jo crec que tots els que formaven part de l'organització teníem el convenciment que allò no era una feina més. Allò era una feina que ens obligava molt, tant professionalment a cadascú de nosaltres, com perquè et donaves compte que estaves representant a la teva ciutat i a un país que tenia una il·lusió tremenda perquè les coses sortissin bé. I per tant, aquesta responsabilitat afegida ens obligava realment molt i ens motivava molt també. Afortunadament va sortir tot bé, però com he comentat alguna vegada, quan saps realment dels jocs és justament quan s'acaben. I vam tenir que aprendre sobre la marxa. És veritat que l'organització d'uns Jocs Olímpics i Paralímpics és molt complexa perquè no tens la possibilitat de fer prova-error, que la tens en qualsevol institució, en qualsevol empresa. Tens l'experiència que t'ajuda a corregir les coses que no funcionen bé i millorar-les. Aquí no, aquí estàs fent hipòtesi. Tota la preparació és un conjunt d'hipòtesis que el que et serveixen és per dir encertes o no encertes, perquè si no encertes ho comprovaràs quan estiguis sobre el terreny. Afortunadament, jo crec que les coses es van fer molt bé. I la participació de la gent de la ciutat va ser realment algo diferencial. Diferencial perquè ens empantava a tots, ho vivies, ho senties, aquesta il·lusió, aquest compromís va ser formidable. Aquest era un problema. Aquest era un problema perquè
tota l'energia que estava abocada en els Jocs Olímpics, que era evidentment el gran esdeveniment mundial, quan van acabar teníem 3 setmanes entre l'acabament dels Jocs Olímpics i el començament dels Paralímpics. I en aquelles 3 setmanes tenien que fer moltes coses, però moltíssimes coses, d'adaptacions petites, de singularitats. I, evidentment, s'incorporaven a l'organització paralímpica molta gent que havia treballat en els Jocs Olímpics. I al revés, a l'inrevés. Nosaltres, des dels Paralímpics, també vam treballar amb l'organització olímpica. Però, clar, a l'acabar, l'energia i la sensació de cansament que hi havia era un perill, podia ser un perill, però no ho va ser. La gent es va incorporar amb naturalitat, tothom sabia el seu paper, tothom sabia quina era la seva funció i realment no ho vull pintar molt bé, perquè després en el dia a dia hi ha 1000 problemes que surten, no? I 1000 angoixes i coses que no funcionen i que les has d'arreglar sobre la marxa. Però tot va funcionar, jo diria que molt bé. Bueno, va ser extraordinari. Jo recordo un dia en l'estadi olímpic que estava absolutament ple, no me'n recordo quines proves hi havia, però tampoc eren finals encara. I estàvem amb el regidor de mobilitat de Barcelona, que jo li vaig demanar, dic, escolta'm, atureu les escales mecàniques que pugen de baix, de plaça Espanya, perquè aquí no entra ningú més. És que no pot entrar ningú més. Tenim un problema, podem tenir un problema d'ordre públic, per la quantitat de gent que hi havia i la quantitat de gent que ho sentia i ho vivia amb una intensitat tremenda. O sigui, va ser realment una sorpresa. És veritat també que durant la preparació dels Jocs van fer bastantes coses. Van donar coneixement de lo que era, perquè la gent no ho sabia. Van fer campanyes de publicitat, vam trobar prescriptors que van explicar el que era. Fer moltes accions de coneixement i també a través d'algunes empreses. Per exemple, Telefònica van poder fer arribar a totes les llars de Catalunya entrades per les competicions. Això era difícil perquè, clar, Telefònica, afortunadament, ens van ajudar bé i ens van ajudar molt en aquest sentit perquè, clar, telèfon pràcticament ho té tothom. I, per tant, a través de les factures i dels rebuts i tal, era relativament fàcil per ells, per nosaltres molt complicat, fer arribar aquestes entrades. I, bueno, va ser per nosaltres una sorpresa, perquè va aixecar una expectació realment insòlita. I jo crec que la gent es va quedar amb molt bon gust de boca al final. Per exemple, ara recordo la final de bàsquet de cadira de rodes, que si no recordo malament es va fer a Badalona. Bueno, l'espectacle d'aquell partit era una cosa única, vull dir, i que no estàvem acostumats, perquè això no es veia aquí. Normalment, a l'esport de les persones discapacitades estava molt més enfocat al lleure. Però als Jocs Paralímpics vam tenir que fer un esforç en dir no estem parlant d'esport de lleure de persones amb discapacitat, estem parlant d'esport d'alta competició, que és una altra cosa. I aleshores, quan entres en l'alta competició, clar, veus coses que et sorprenen moltíssim perquè no estàs acostumat a veure-les. Jo crec que va ser una gran experiència, que va normalitzar moltes coses, que va ajudar a transformar part de Barcelona, per exemple, la Vila Paralímpica, que era una part de la Vila Olímpica, doncs vam tenir que tenir molta cura en la construcció, amb tot el tema relatiu a barreres arquitectòniques, transport, sanitat. O sigui, tot això era clau. Si no ho feies en el moment que ho tenies que fer, després et podies trobar. Nosaltres vam tenir els Jocs Paralímpics, si no recordo malament, unes 2.000 cadires de rodes. Ara imagineu el que és només la mobilitat de 2.000 cadires de rodes que tenen que funcionar no només en l'àmbit esportiu, sinó també en l'àmbit residencial. No dic també en l'àmbit sanitari, però en l'àmbit residencial, si no fas les portes d'acer templada i els quartos de bany de no sé què, no hagués sigut possible, no? I, en canvi, va funcionar força bé i va sensibilitzar molt a la gent. A la gent, els que estaven a càrrec dels projectes d'infraestructura
i també a la gent del carrer, no? Que al final pues, te n'adones. Barcelona, a mi un dia em van preguntar, però Barcelona està preparada per acollir els Jocs Paralímpics? I jo vaig dir, home, a veure, Barcelona és una ciutat que té 2.000 anys d'història. Fa 2.000 anys no es pensava en temes de barreres arquitectòniques, perquè no era un tema rellevant, no? Ara sí, i Barcelona va fer moltes coses, a nivell de carrer, a nivell d'autobusos, a nivell de residencial, va fer moltes coses. I jo crec que dintre de tot hi havia dues Barcelones, la Barcelona antiga, no? I tota la Barcelona moderna i tot el desenvolupament d'infraestructures i tal, que sí que es va fer pensant en aquestes persones amb discapacitat. Un equip d'arquitectes que està dissenyant una instal·lació nova, clar que té en compte i té que tenir en compte el tema de barreres arquitectòniques, però el seu primer objectiu no és caure amb això. O sigui, has d'estar darrere, has de perseguir, posar la teva gent dient, escolta, ja veieu que aquesta rampa té una inclinació que no és possible? Ja veieu que el picaporte de la porta no sé què està mal posat? Detalls d'aquest tipus són molt importants i tampoc es tenia tanta sensibilitat, es tenia sensibilitat, però no tanta, però allò va contribuir a que la gent digués, és veritat, posats a fer una obra nova, el més complicat sempre és transformar obres antigues, perquè ja estan fetes, però una obra nova és pensar, és senzillament pensar, amb altres necessitats que habitualment no es pensaven, no? I això jo crec que es va aconseguir força bé. La part de la Vila Paralímpica, nosaltres no vam ocupar tota la Vila Olímpica, vam ocupar una part, però estava ben pensada, ben pensada, perquè si no haguéssim tingut un problema. El transport, per exemple, imagineu-vos el que va representar moure 2.000 cadires de rodes que arribaven a l'aeroport, van arribar en 2 o 3 dies. Només el trasllat de l'aeroport a la vila i les acreditacions, allò era una operació logística espectacular, perquè era molt difícil de fer-la. Vam parlar amb Iberia, me'n recordo, recordeu les jardineres aquestes, els autobusos que tenia Iberia a les pistes, que eren de pis baix, i fins i tot es giraven una miqueta i tal, doncs vam pensar, ostres, aquestes jardineres són perfectes per nosaltres. Per què? Doncs perquè no tens que pujar graons, m'entens? Per a les baixes i l'accessibilitat és més fàcil. Hi ha 3 cadires o 4, però la resta són superfícies planes. Bueno, vam intentar-ho, no ho vam aconseguir al final, vam aconseguir poques, però bueno, vam tenir que pensar en moltes coses d'aquestes, no? Que habitualment no hi caus. Ara, evidentment, quan es compren autobusos pel transport públic de Barcelona, clar que es pensa en això. Clar, hi han de ser autobusos que serveixin per a les persones grans, per a les dones embarassades, pel que porta un nano petit, per a les persones amb problemes de mobilitat, per tot això, però abans no es pensava tant. Que al final, si ho penses bé, a veure, a vosaltres us queda més temps que a mi, però un dia sereu vells. Ja no parlo de persones amb discapacitat o dones embarassades, sereu avis o àvies. Ja veureu el que és ser avi o àvia, O sigui, la tranquil·litat amb la que et mous ara i tal, hòstia, la perds i necessites tenir més facilitats amb la teva vida ordinària. I això és un tema que, com que tots ho serem, doncs quan més aviat comencem, millor no. Nosaltres entregàvem uns informes d'evolució no me'n recordo si era cada 4 mesos o cada 6 mesos. I l'organisme responsable de l'esport paralímpic internacional en aquell moment es deia ICC, no era el Comitè Paralímpic Internacional. El Comitè Paralímpic Internacional és el que va substituir a la ICC, que era International Coordinating Committee. Allà estaven representats totes les persones amb responsabilitat de l'esport de les persones discapacitades a nivell paralímpic. I anàvem presentant els informes d'evolució i els avenços i tal, i al final l'últim va ser, me'n recordo, ja havien acabat els Jocs, i aleshores vaig anar a Larnaca, a Xipre, que era on es reunia la ICC, el comitè aquest,
i nosaltres entregàvem l'últim informe, l'informe de tancament. I es van quedar tan impressionats de com van sortir els Jocs Paralímpics, tan impressionats, que a mi em va afectar molt perquè vaig veure 2 o 3 persones del comitè aquest de la ICC, persones grans, amb una experiència tremenda, plorant, dient, la senyora Scruton, que era la secretària general, em va dir es podran fer altres jocs com els de Barcelona, però mai seran millors. I, bueno, et quedes molt satisfet, no? Perquè, sobretot per això que deia, perquè no és que t'ho diguin a tu, és que t'ho estan dient a tu i a tota la gent que ha col·laborat i fins i tot a tota la població que va animar, que va recolzar, que va... I això va ser un motiu d'orgull molt, molt important. Un altre tema molt important pels Paralímpics de Barcelona, molt important, va ser la incorporació de la ONCE a l'organització. Fonamental. Tant pels recursos materials que va poder aportar, com els recursos de coneixement de l'esport i de la vida de les persones amb discapacitat. Va ser fonamental. La ONCE existeix a Espanya, no existeix una ONCE a altres països, que jo conegui, però en aquest sentit va ser decisiva la seva incorporació. Vam crear un comitè conjunt de direcció entre la ONCE i el COP 92 i en aquest comitè es tractava tots els problemes i els avenços de l'organització. I va ser clau.